Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Sempre faig tard. Ei, què passa? No, res greu. Que m'he entretingut a casa i per arribar a l'hora he anat corrents a tot arreu. I ja has dinat? Un Frankfurt, ja ho veus, no és gaire. I per què no una hamburguesa? Bé, no ho sé, m'ha anat així. Feia broma. Has pres un tipus d'entrepà que té el nom d'una ciutat alemanya. Frankfurt. M'ha fet gràcia i per això et parlava de l'hamburguesa. Ah, vols dir que ve d'Hamburg? Exacte. Hi ha productes que es coneixen amb el nom del lloc d'on són típics. Tindria gràcia que una botifarra es digués Catalunya. No estaria gens malament. Com alguns vins, o xerès, o xampany, i també amb la colònia. Fa 300 anys que es va crear la primera colònia, precisament en aquesta ciutat alemanya. Però l'inventor no era alemany, sinó italià. Es deia Giovanni Farina. Ah, mira que bé. M'has donat una bona idea per lligar. Quan conegui una noia li diré... quina bona olor que fa la colònia que dus. Saps que la colònia es diu així per la ciutat de Colònia? Hi has estat? I com aquell que no vol la cosa, pim, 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 me l'emporto cap a casa i ja la tinc al sac. Doncs vés en compte, perquè si després la convides a un Frankfurt, perdràs tot l'encant. Convida la xampany. A xampany o a cava? Mira, ja tenim un dubte per un altre dia. Algunes paraules deuen el seu nom a un lloc del món. Frankfurt, xerès, xampany...